El Clot de Galvani cuenta con 20 nuevos ejemplares de cerceta pardilla, que se suman a los 136 ejemplares de esta especie introducidos en los últimos 3 años. El proyecto Life Cerceta Pardilla, realizado por el Ayuntamiento de Elche y la Generalitat de Transición Ecológica, pretende así poder recuperar esta especie en peligro de extinción. Hi ha que recordar que estem parlant d'una de les aus més amenaçades de tota Europa i la majoria de la població mundial viu precisament a les zones humides del municipi d'Elx, en el Clot de Galvany i en el Parc Natural del Fondo. En aquest sentit, els treballs que portem a terme s'emmarquen dins també d'aquest projecte LIFE, aquest projecte europeu de conservació de la roseta, ja que tenint en compte que des de l'any 2020 només en el Clot de Galvany hem introduït a més d'avui més de 136 exemplars i a més estem treballant en aquesta conservació dels hàbitats. La mayoría de las especies se encuentran en los parajes de Clot de Galvani y el Parque Natural El Hondo, ambos en municipios ilicitanos. Desde el Ayuntamiento de Elche aseguran que contribuirán en la conservación de los diferentes hábitats de sus dependencias.